És un trastorn que es diagnostica a un de cada 42 infants de sexe masculí. Es presenta a qualsevol grup racial, ètnic i social i és 4 vegades més freqüent en els nens que les nenes. L'autisme afecta la capacitat per comunicar-se i relacionar-se i es va creuar a la vida de la família Andreu Rossi. Bueno, canvia la vida totalment. En principi, primerament perquè no saps per on agafar les coses, no saps com enfocar, no? Veus que intentes posar-te en contacte amb ell, comunicar-te i no hi ha, no?, una comunicació evident. Ell va per la seva banda, quan té gana es limita a obrir la nevera i agafar el primer que troba, i lògicament ell vestir-se no se sap vestir, amb la qual cosa, doncs, si es tenia que posar una sabata, almenys la posava al revés. Llavors és aquí on diem, bueno, això ho hem de solucionar d'alguna manera, no? Hem de poder facilitar-li la qualitat de vida, o millorar-li una miqueta la qualitat de vida, no? I penses què es pot fer per ajudar el teu segon fill? I neix l'aplicació GeoPic. Aleshores, jo penso que sorgeix una mica, se'm passa la idea aquesta de crear una eina simple, perquè per tindre una comunicació simple, és a dir, crear una eina on ell em pugui demanar les coses, les seves coses, i en el moment en què ell les vulgui demanar. Clar, ja veiem, nosaltres teníem el problema, per exemple, de que no sabíem si volia aigua o no volia aigua, si tenia gana o no tenia gana, o si volia jugar o no volia jugar, o si estava malalt o no estava malalt. Llavors, amb aquesta aplicació que vam crear, ell ens podia dir què és el que necessitava i quan ho necessitava. Però ja no només per ell, sinó per nosaltres, no? perquè som una família i perquè i com a família entenc que hem de poder ser tots un, no? I això fa doncs, que d'alguna manera se'n passi la idea aquesta de crear aquesta aplicació, que no és més que una base de dades amb fotografies reals, d'objectes reals, d'ell i amb les nostres veus, no? Que d'alguna manera ell, quan clica damunt de l'imatge, sent la meva veu o la veu del seu germà, i d'aquesta manera doncs, facilita també el llenguatge, li fomenta el llenguatge, no? Apareixen bàsicament tres coses. La primera és agregar foto. Clicaríem damunt de l'agregar, s'obre la càmera de la tablet o del mòbil, fas la foto i aquesta foto queda emmagatzemada dins de la base de dades de GeoPic. El segon pas és afegir-li la veu. Si tu has fet, per exemple, una fotografia, per dir-te d'algú, doncs, a un entrepà, tu a la fotografia dius entrepà. El so es queda ficat a la fotografia, de manera que el nen, quan cliqui damunt de l'entrepà, sentirà la veu entrepà. Sentirà la meva veu o la veu de la persona que li hagi posat. En quin moment s'encén la bombeta que et portarà la llum de la idea? Jo porto el meu fill a l'associació d'Asperger a Catalunya perquè tingui doncs, un tractament, que el puguin tractar amb una psicòloga. Ells ens expliquen allà que els nens aquests funcionen, bueno, la manera que tenen de comunicar-se, i actualment encara és així, se'n diuen pictogrames. Els pictogrames no són més que dibuixos, dibuixets, que van enganxats en cartolines, però clar, això ocupa muntanyes de cartolines i cartolines i cartolines, no? Què passa? Que el meu fill, per exemple, si veu una taronja, veu una roda, veu una pilota i veu una bola vermella, no sap diferenciar què és cada cosa, perquè no deixa de ser un dibuix. Si jo el que faig és fer una fotografia real, està identificant una imatge real. Sap diferenciar entre una taronja i entre una pilota. Una miqueta és això el problema. Que nosaltres decidim fer això és perquè, primera, simplificar els pictogrames, perquè no tinguis que anar amb una carpeta sota el braç i anar buscant les imatges i simplificar-ho amb una cosa tan simple com és
una pantalla tàctil amb un sol menú, que puja amunt i avall en tantes imatges com tu li vulguis posar. De manera que vaig anar a veure el Genís Jansà, que és el creador de l'aplicació, i li vaig preguntar, dic, tu coneixes el meu fill i jo vull comunicar-me amb ell. Podem crear alguna cosa que sigui simple i que mitjançant fotografies i veu... Diu, home, podem fer-ho claríssim, ho veig perfectament. Crear l'aplicació ens ha costat mesos. Amb el Genís li va costar moltes hores de programació, moltes hores meves d'intercanvi de què ens sembla, com la veiem, la fem així, la fem aixà. La necessitat comunicativa de la teva família t'ha portat a crear una eina revolucionària. Normalment et trobes aplicacions que són realment complexes, fins i tot per un mateix, perquè estan plenes de menús, submenús, entrades, sortides, i llavors això per un nen amb una comunicació simple, doncs no era viable, no? El que fa atractiu també, o el que ha fet important GeoPic, és que a posar-li tu la veu, automàticament converteixes l'aplicació en l'idioma natiu de la persona que l'està utilitzant. Si és un nen que viu al Perú, a Lima, i parla en un dialecte, si el seu pare li posa la veu damunt de l'objecte, el nen està sentint la veu del seu pare, amb la qual cosa estem convertint l'aplicació en l'idioma natiu de la persona que l'està utilitzant. T'adones que has trobat la clau i comences a treballar per buscar suport perquè la societat pugui gaudir aquesta aplicació. A partir d'aleshores em començo a bellugar i vaig a parar, doncs, me'n vaig a Barcelona, me'n vaig a parlar amb el Ramon Lamiel, que és el gerent de l'Institut de Persones amb Discapacitat de l'Ajuntament de Barcelona. Vaig amb la meva aplicació, ja creada, en funcionament, li explico, i realment doncs, trobo un suport brutal per part d'ells. I a nivell tant a nivell econòmic, que ens faran una aportació econòmica important per poder tirar el projecte endavant. Jo amb aquests diners creo doncs, una associació sense ànim de lucre, que és la que és avui GeoPic. I a partir d'aquí doncs, bueno, hi ha hagut l'Ajuntament de Molins de Rei, m'ha ajudat molt, és evident. Obra Social La Caixa també m'ha ajudat econòmicament, ens està ajudant moltíssim. Es pot dir que si estem aquí en aquest espai és gràcies a Obra Social La Caixa, i que doncs, de mica en mica ara hi ha, per exemple, doncs, empreses de Molins de Rei que també ens fan aportacions. Hem tingut la gran sort també de que he tingut aportacions econòmiques per persones particulars. La més recent ha sigut la del casal d'avis de la clínica de Molins de Rei, bueno, els avis de la clínica de Molins de Rei, que van fer una aportació de 700 euros. El partit de socialistes, que van recuperar Amigues Solidàries, també es va recaptar una quantitat de quasi 800 euros. En fi, estic supercontent. Els professionals de la medicina, quan veuen GeoPic, què et diuen? Es queden una mica parats, no? Perquè veuen que el que ells tenen amb carpassants, amb carpetes i carpetes i carpetes, està tan simplificat que, clar, és una eina efectiva. Clar, jo puc tindre 500 fotografies amb una tableta així, o amb un mòbil així petit, no em fa falta tot el... Clar, quan això ho veu un professional, quan ho veu un neuropediatre, quan ho veu un logopeda, quan ho veu doncs, un educador especial, clar, veuen que ja que això és un avanç, no? Clar, el primer que et diuen, i això com és que no s'ha passat, com no s'ha ocorregut a ningú abans. Jo hi dic que jo hi ho he fet per necessitat, per la més pura i bàsica necessitat de poder-nos comunicar amb el nostre fill, bàsicament. L'aplicació ja s'utilitza a centres educatius? Hi ha molts nens que estan fent servir aquesta aplicació. Col·legis, ja no només d'educació especial, sinó mares que han vingut aquí, que tenen problemes
amb el seu fill, a veure, jo els hi ajudo d'alguna manera a configurar aquesta aplicació perquè els sigui molt més simple encara de fer-la anar, no? GeoPic no només és útil pels infants. Però hem vist que l'aplicació serveix també per a persones que han patit doncs, ictus, apoplegies, persones que pel motiu que sigui doncs, han perdut la parla. I aquesta aplicació està fent que aquestes persones doncs, es puguin comunicar amb, les seves, amb els seus éssers més estimats, no? Amb els seus familiars. No? L'altre dia tenim una anècdota d'una persona, d'una senyora que tenia el seu marit de feia 30 anys amb una apoplegia. I sempre que es quedava sense espuma d'afaitar, no sabia com demanar-ho. Clar, ningú cau que no pots afaitar perquè no tens espuma. Doncs, van fer servir l'aplicació, li van fer una foto amb un pot d'espuma d'afaitar, a més de la marca que ell utilitza, i que ara no para de demanar-ho amb la tablet, no? I això és un... Això a mi m'omple de satisfacció, no? L'aplicació es pot trobar per a Android i Apple i presenta un preu molt reduït. Tot i això, vetlles perquè qui la necessiti la tingui. L'aplicació nosaltres la tenim penjada per 99 cèntims. Però què passa? Fa poc vaig rebre un missatge també d'un pare que m'escrivia de Lima, del Perú, demanant que no tenia recursos econòmics per poder comprar aquesta aplicació. Nosaltres li vam enviar mitjançant per mail l'aplicació perquè se la pogués instal·lar. Nosaltres això ho fem molt. Persones que no tenen recursos o senzillament que tenen algun problema de configuració amb el seu mòbil o la seva tablet, nosaltres li enviem l'aplicació o li instal·lem directament. I aquesta eina ja és internacional. A Colòmbia s'ha enviat també l'aplicació, a Argentina també, sobretot. Tots els països que tenen aquests... Hi ha molta problemàtica, hi ha molts nens amb discapacitats, amb autisme, amb Asperger, tots aquests països sí que nosaltres rebem moltes no? preguntes i doncs, ens demanen informació sobre l'aplicació aquesta, no? I de fet hi ha institucions, instituts, per exemple, fa poc vam rebre una de, sembla que era de Xile, que volien passar, volien utilitzar l'aplicació aquesta mitjançant una pissarra tàctil. Has rebut el Premi Innovació de Ràdio Molins de Rei de l'any 2014. Què fa GeoPic i quin pes té a la teva vida? Nosaltres aquí una mica del que fem és, a part de tot l'assessorament legal que hi ha, administratiu, que hi ha per a aquestes persones amb aquestes discapacitats, oferim l'oportunitat de configurar el programa, no? El que és GeoPic com a aplicació. No? Però jo m'hi dedico a això les 24 hores al dia, perquè m'hi haig de dedicar les 24 hores al dia. Jo tinc la meva feina, però GeoPic, per mi, GeoPic és un món paral·lel, no? A la meva vida. Són dos camins paral·lels. Jo hi haig de dedicar-hi les 24 hores perquè hi ha gent que m'escriu i jo responc automàticament. Jo no puc esperar-me a respondre una setmana perquè no tinc temps. Si ho haig de fer-ho a les 4 del matí, doncs ho faig a les 4 de la matinada. No tinc cap mena de problema en aquest aspecte. I dedico totes les hores que facin falta. Aquí m'hi passo moltes hores. Quan plego de treballar, vinc cap aquí. Els caps de setmana me'ls passo aquí. Faig com puc, no? Però sí que imparteixo moltes hores. GeoPic va organitzar una primera jornada on es va parlar de comunicació entre persones i autisme. Les famílies van poder informar-se i conèixer l'experiència d'altres persones. Una experiència que has plasmat al curtmetratge Pensaments d'en Nil. GeoPic seguirà amb la segona jornada aquest 2016?
un concert en directe, hi haurà activitats per nens amb discapacitat, hi haurà la projecció de Pensamientos de Nil, i el que faria serà fer una taula rodona per a les mares i pares, no enfocat als nens, sinó a les mares i pares, per poder parlar i debatre sobre aquest curtmetratge. No? Hi ha un abans i un després de Geopic? El meu fill no utilitza l'aplicació actualment, perquè hem aconseguit comunicar-nos a la seva manera. Ell és evident que no em podrà mai dir una paraula ben dita, però sí que jo l'entenc el que m'està dient, perquè si vol algú m'ho demana oralment. A base d'escoltar i escoltar i escoltar la meva veu o la seva mare, la del seu germà, la veu de la seva àvia, ha anat copiant, ha anat imitant aquests sons, cosa que sí que és el que comentava abans, que hem arribat a fomentar i hem millorat la qualitat de vida. Ens hem millorat la qualitat de vida tots plegats. Aquesta angoixa que ell que creava al començament ja és evident que ha desaparegut. Ja no hi ha aquesta paret entre la falta de comunicació. Això ha desaparegut. Ell és un nen que es vol llogar tranquil·lament, sap on té el lavabo, on té la roba, com es pot vestir perfectament, sap el que és un pijama, el que és un pantaló de texar, sap el que és una sabata, sap el que és una bamba, sap què vol, si vol aigua, si vol llet, si vol un suc, i tot això ens ho demana ja sense utilitzant l'aplicació. Hem fet aquest pas. No? També és cert que ell té, és a dir, ell ha parat, va a una escola d'educació especial i que evidentment l'ajuden i que té unes mancances, però ell ha passat de 0 a 100, jo penso que gràcies al funcionament de poder facilitar-li aquesta comunicació, no? Aquest què vols i quan ho vols. I això ha sigut un pas molt important. L'amor etern a la família i als fills ha fet possible una eina que serà útil per a tota la societat. Jo vaig pel carrer agafat de la meva mà, de la mà del meu fill pel carrer, i la gent se'l mira perquè fa coses rares i perquè fa gestos raros i que perquè crida o es tira a terra. I, bueno, arribar a aquest punt de dir a mi em dóna igual, el meu fill és així, això és el premi més gran que m'ha pogut ensenyar el meu fill. Poder anar pel carrer amb ell agafat de la mà i evidentment quan ell em mira fixament als ulls i em diu papa, o m'agafa la mà perquè necessita aquest contacte físic per anar-se'n a dormir, perquè jo li canti una cançó, perquè si no s'adorm, això no té preu.